Hola, molt bona tarda. 30.579 alumnes d'infantil, primària i ESO començaran el nou curs escolar aquest dijous. Aquest any ho fan 152 menys que l'any passat. La davallada principal es produeix a P3 degut a la caiguda de la natalitat. Els hi explicarem de seguida, abans altres notícies destacades d'avui dimarts en forma de titulars. Com és habitual, l'Ajuntament posa en marxa un dispositiu especial amb motiu de l'inici del curs escolar aquest dijous. L'objectiu és no perjudicar la mobilitat i mantenir la seguretat a les entrades i sortides dels centres escolars. L'informe de conjuntura econòmica de la Cambra diu que l'activitat empresarial millora. L'empresariat percep una millora en els tres primers trimestres de l'any i creu que se seguirà la mateixa tendència a finals d'any. Aquest dilluns, Salvador Cardús ha encetat els actes de l'11 de setembre al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Ha ofert una conferència on ha apostat per fer arribar el discurs independentista en els àmbits més difícils de penetrar. Aquest dijous arrenca un nou curs escolar. Aquest any, al Vallès Occidental, hi ha menys alumnes que el 2012, concretament uns 188 menys. La davallada es produeix especialment al cicle d'infantil, però a l'ESO i al batxillerat hi ha un lleuger augment. 30.579 alumnes d'infantil, primària i ESO inicien el curs escolar aquest dijous, 152 menys que el setembre passat. Són les dades dels serveis territorials d'ensenyament al Vallès Occidental. El descens és significatiu en els primers cursos d'escolarització per la caiguda de la natalitat. De fet, s'han tancat 6 grups de P3, els 5 bolets que van aparèixer el setembre de 2012 més el tancament del grup de l'escola Can Molló. Hem passat de 2.592 a 2.404, 1.395 a la pública i 1.009 a la concertada. Són 188 nens i nenes menys. En aquest sentit, el director dels serveis, Lluís Baulenes, afirma que s'ha fet un vestit a mida per a les famílies afectades per la desaparició de l'escola. Moltes sol·licituds han anat a la Roser Capdevila, per això s'han fet obres de millora, però també a altres molts centres de la ciutat. En aquest sentit, diríem que sí que hem incrementat un grup de P4, un de P5 i un de primer a l'escola Roser Capdevila. La resta d'alumnes s'han anat repartint per moltes escoles de Terrassa. És una gran varietat d'escoles de Terrassa que s'han repartit. En total, el nombre d'alumnes de la ciutat, comptant ara ja batxillerat i cicles formatius, és de 35.041, un 0,69% menys respecte al curs anterior. A primer d'ESO comencen les classes 2.207 alumnes, pràcticament els mateixos de l'any passat, 8 més concretament. Al Vallès Occidental, segons Baulenes, també es nota per primera vegada la davallada dels alumnes d'educació infantil, 1.195 nens i nenes de P3 menys. El descens es veu compensat a la comarca per l'augment d'estudiants a primària, ESO i cicles formatius. En total són gairebé 152.000 alumnes. Per aquest increment d'estudiants i per l'aposta per la formació professional, continua Baulenes, el nombre de docents a la comarca creix en 100 81 i supera els 7.800 professors i professores per a tots els nivells educatius. Com cada any, l'Ajuntament garantirà la seguretat i la fluïdesa del trànsit en aquest primer dia d'escola. Ho farà amb un dispositiu especial amb diferents agents, uns 59, repartits per tota la ciutat. A més, aquest any s'engega una campanya recomanant anar als centres a peu, en bicicleta o en transport públic. Un any més, l'Ajuntament de Terrassa munta un dispositiu especial per garantir la seguretat i la fluïdesa del trànsit amb motiu del primer dia de curs escolar a primària, aquest dijous 12 de setembre. L'objectiu és no perjudicar la mobilitat i mantenir la seguretat dels alumnes a les entrades i sortides dels centres escolars. 59 agents de la policia municipal vetllaran pel bon funcionament del trànsit i per la protecció dels vianants. Un cop superat l'inici a les aules, el servei s'adaptarà a les necessitats d'aquest curs 2013-2014. Els agents estaran repartits a les entrades de diferents centres d'ensenyament, així com en algunes cruïlles per reforçar la senyalització i agilitzar el trànsit. La policia també repartirà fulls informatius amb recomanacions per seguir durant tot el curs i evitar molèsties i accidents. Paral·lelament, l'Ajuntament encetarà una campanya sobre els desplaçaments saludables a la ciutat.
Un díptic recomana anar a peu als centres d'ensenyament o bé utilitzar l'autobús o la bicicleta. També recomana compartir vehicle i no estacionar on es pugui molestar els altres. Qui inicia un nou curs amb noves instal·lacions és el SEM, el Centre d'Educació Musical, que a partir de dilluns es podrà trobar a un local de 1.000 metres quadrats al Vapor Gran, un espai que també acollirà concerts i activitats. El Centre d'Educació Musical inicia el nou curs el proper 16 de setembre al Vapor Gran, al local de 1.000 metres quadrats alliberat per la botiga Adolfo Domínguez. 180 alumnes i 20 professors estrenaran el nou espai. Uns dies abans, el dissabte 14, a partir de les 11 del matí, hi haurà una jornada de portes obertes per donar-lo a conèixer la ciutat. Els mesos d'estiu han servit per traslladar-se del carrer Fontvella i per fer les obres necessàries al nou local. 16 aules insonoritzades i 2 espais per a concerts, biblioteca i despatxos. Les noves instal·lacions obren moltes possibilitats. La primera és que, a banda de continuar sent el SEM, Escola de Música, a partir d'ara també serà el Centre de les Arts Vapor Gran, perquè a les sales per a concerts programaran activitats. Els responsables avancen que volen créixer en activitats i disciplines. I sobretot ampliar activitat, no només música per nens, sinó, molt important, música per adults. Ampliem a música antiga, tenim un equip de professors de primer nivell, ampliem amb jazz i sobretot també ampliem amb musicals. Per això, aquest curs volen iniciar el procés administratiu per impartir estudis professionals de grau mig. El local també és la seu del Centre Tomatís, una disciplina que distingeix entre sentir i escoltar. Llavors treballem a través de l'escolta la percepció, diguem-ne, i treballant la percepció de l'escolta millores tot desencadenes tot una millora en la persona en general, en l'atenció, en els ritmes d'aprenentatge, en l'afinació, en moltes coses lligat amb la música. Aquest mètode s'imparteix al SEM des de fa 7 anys. Canviant de tema, la crisi continua afectant l'economia de la comarca. Malgrat això, els empresaris són més optimistes de cara al futur. Així ho apunten les dades que recull l'últim informe de conjuntura econòmica elaborat per la Cambra de Terrassa. Tot i que continua el clima de recessió econòmica, la percepció dels empresaris és una tendència a la millora de l'activitat durant 3 trimestres consecutius. És la principal conclusió de l'informe de conjuntura econòmica de la Cambra de Terrassa, corresponent al segon trimestre del 2013 i expectatives per als darrers 3 mesos de l'any. L'estudi l'elabora la institució en col·laboració amb l'IDESCAT des del 2003. Totes les xifres i resultats s'han extret d'una enquesta a 464 empreses de 12 municipis de la demarcació. El marge d'error estimat és del 4,75%. Segons el document, s'ha reduït significativament el percentatge d'empreses que manifesten una visió negativa de la marxa dels negocis. Ara són el 31,8% dels empresaris, 6,3 punts menys que en el trimestre anterior. Al setembre de 2012, el percentatge era del 54,4%. El sector comerç és el més optimista i els empresaris de la construcció són els que més han millorat la seva percepció respecte al trimestre anterior. Els empresaris encastats assenyalen que la poca competitivitat dels preus de venda, els elevats costos fixos i les dificultats de finançament són els principals obstacles per a l'exportació per a tots els sectors. Si bé les expectatives per al tercer trimestre continuen presentant saldos negatius en tots els sectors d'activitat, els empresaris creuen, segons l'informe de conjuntura de la Cambra, que les coses milloraran a la recta final de l'any. Parlem ara dels resultats de CIRSA. De fet, algunes empreses han millorat els seus resultats. És el cas d'aquesta empresa terrassenca. La multinacional ha incrementat el benefici operatiu al primer semestre de l'any. Ho ha fet en un 5,1%, aconseguint uns guanys de 166 milions d'euros respecte al mateix període de l'any passat. El segon trimestre d'aquest any, CIRSA ha assolit una facturació de 388 milions, amb un increment del benefici operatiu del 5,2%. En aquests resultats ha tingut una especial rellevància a la bona marxa de Banda Mutua aquest dilluns per protestar contra les retallades i el procés de privatització, que segons denuncien està patint el sector.
La plataforma, formada per personal sanitari, associacions de veïns, sindicats i usuaris, es manifestava cada dimarts a la tarda, però a partir d'ara ho farà els dilluns a 6:45 de la tarda. Una de les pràctiques que denuncia la plataforma són les ofertes que cada vegada més fan algunes mútues privades als pacients en llista d'espera per accelerar les intervencions que estan esperant. Una de les coses que pensem fer a partir d'aquestes trobades és informar sobretot amb els companys que estan en llistes d'espera o que han tingut algun problema d'atenció perquè denuncin aquests fets, perquè entenem que si no es denuncia no serveix per res. A Barcelona, tant a l'Hospital Clínic com a Sant Pau, tots els companys que han estat denunciant situacions abans de que intervingués directament el d'allò de salut, els mateixos centres s'han vist obligats, perquè això no sortís a la llum pública, a donar solucions immediates, o sigui, adelantar operacions, adelantar visites i tal. El sociòleg terrassenc Salvador Cardús ha analitzat les causes del creixement de l'independentisme en el darrer any. Ho ha fet aquest dilluns al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, a Terrassa, amb motiu de la Diada. La independència no ha d'anar en contra de ningú, sinó que ha de ser una opció política oberta a tothom per a la construcció d'un nou país més pròsper i just. Així ho ha dit el sociòleg Salvador Cardús, que aquest dilluns ha encetat els actes del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica amb motiu de l'11 de setembre. El membre del Consell Assessor per a la Transició aposta per fer arribar el discurs independentista d'una forma sincera i positiva en aquells àmbits més difícils de penetrar. Davant un auditori ple, el també periodista i professor ha fet un repàs a les causes del creixement de l'independentisme dels últims anys i ha dit que, si bé els terminis són importants, la independència no s'assoleix de forma automàtica. Hem d'entendre tots plegats és que, fins i tot suposant que el 2014 hi hagués la consulta, que sortís un sí espaterrant, diguem, que tot quedés molt clar, tot just llavors comença un procés de negociació amb l'Estat. Una cosa és la rapidesa que jo crec que hem de tenir en poder manifestar la nostra opinió, per mi això ha de ser el més ràpid possible, i llavors hem d'entendre que el procés fins a assolir la condició d'estat independent, això encara tardarà una mica més. Cardús ha repassat un conjunt de dades que demostren que diferents fets, com la retallada de l'Estatut, els atacs a la llengua i la cultura o les consultes populars, han fet augmentar de forma substancial l'opció independentista. Acostar als ciutadans la realitat de Catalunya i alhora retre homenatge al desaparegut president del Centre Excursionista de Terrassa, Àngel Casanovas. Aquest és l'objectiu de les jornades que ha impulsat l'entitat, juntament amb Òmnium Cultural, Terrassa per la Independència, Minyons i Veu Pròpia. Es faran 9 conferències i una exposició sobre la vida de Casanovas. El Centre Excursionista de Terrassa organitza les primeres jornades sobiranistes Àngel Casanovas en homenatge al desaparegut president de l'entitat. Fins al 6 de novembre, i junt amb l'Ateneu Terrassenc, Òmnium Cultural, Terrassa per la Independència, Minyons i Veu Pròpia, es faran 9 conferències en aquestes entitats que, sota el títol «Conèixer la Terra per arribar a estimar-la», es tractaran els diferents aspectes que defineixen Catalunya per acostar al públic la realitat del país. La inauguració aquest dilluns al vespre d'una exposició de fotografies d'Àngel Casanovas en el segon aniversari de la seva mort ha servit per presentar el cicle de xerrades. Com que som entitats de diferents àmbits, alguns realment molt diferents, molt de la cultura, de l'esport, doncs, de la política també, el punt en comú que vam trobar, el punt de coincidència que vam trobar entre totes aquestes entitats, va ser precisament la seva implicació amb el país. Totes aquestes entitats estem també implicats en el moment que està vivint actualment el país. I d'aquí va sortir la idea de fer el que hem anomenat una jornada sobiranista Àngel Casanovas. L'exposició, que es pot veure fins al 6 de novembre a l'entitat del carrer Sant Llorenç, consta de 64 instantànies de la vida de Casanovas, a partir d'una tria de més de 300 fotografies. La mostra és un homenatge a les diferents facetes que va cultivar des de l'excursionisme i la fotografia de la seva joventut, als 14 anys de president de l'entitat i darrerament com a portaveu de Terrassa per la Independència. En la inauguració s'ha destacat la seva vitalitat, dinamisme i compromís amb el país. Àngel Casanovas va morir d'un atac de cor als 68 anys.
L'empresari nord-americà John D. Beckett ha presentat a la SACOT el seu llibre Por fin lunes. Beckett proposa aplicar l'ètica i el cristianisme a l'empresa i al sistema capitalista, respectant l'individu i motivant-lo, per anar a treballar amb optimisme i energia positiva. Aplicar els valors ètics i de fe cristiana a la feina dona fruits. És una de les afirmacions que John D. Beckett exposa al seu llibre Por fin lunes. L'empresari i president de la Beckett Corporation ha estat convidat per la SECOT a compartir amb l'empresariat català una filosofia que aposta pel positivisme a l'hora d'afrontar el treball diari i que té la Bíblia com a base. Treballadors i empresaris, diu, han d'assumir l'optimisme per fer que la feina no sigui una càrrega i assolir així resultats positius. D'aquí el títol Por fin lunes. Amb 75 anys d'activitat empresarial a les seves espatlles, Beckett defensa com a valors fonamentals la integritat, l'excel·lència i un profund respecte per l'individu en tots els nivells de l'empresa. Nosaltres, a l'empresa, hem establert uns valors fonamentals, que són la integritat, l'excel·lència i un profund respecte a les persones. Mirem que en totes aquestes decisions que s'han de prendre en el dia a dia, i que a vegades són molt ràpides, es respectin aquests tres principis. Lluny de fer servir un llenguatge religiós, Beckett exemplifica i estructura en el seu llibre els fonaments per compaginar valors ètics i feina. El nord-americà fa un repàs del panorama actual i no dubta a considerar que l'absència total de valors ètics i morals, juntament amb la crisi que viu el cristianisme, són les culpables tant de la corrupció política i bancària com de la crisi econòmica. Por fin lunes, editat per Clié, ha estat traduït a 19 idiomes. Arrenca la temporada d'hoquei herba. El primer títol en joc és el Campionat de Catalunya, que serveix sempre com a banc de proves per quan comenci la Lliga, el proper 29 de setembre. La competició femenina arrenca aquesta nit. L'Atlètic visita el Júnior en la primera jornada. Demà serà el torn de Castelldefels Polo, mentre que el defensor del títol, el Club Deportiu Terrassa, i el subcampió, el Club Egara, no debutaran fins dissabte. En categoria masculina, el campionat s'inicia divendres amb el derbi Vallès Atlètic a Can Sales, a partir de les 5 de la tarda. Diumenge debutarà en Egara Club Deportiu Terrassa, que es veuran les cares a partir de les 12 del migdia al Pla del Bonaire. Recordem que el Polo és l'actual campió de la competició en guanyar l'any passat l'Egara en la final disputada a l'Eduardo Dualde. I en bàsquet masculí, el Sant Pere Solmania ha guanyat el 14è Memorial Josep Maria Cernuda, celebrat aquest cap de setmana. L'equip de Xavi Camacho ha alçat el seu títol en vèncer els dos partits del triangular que l'enfrontaven els altres dos equips egarens de Copa Catalunya, l'Esfèric i el Club Natació Terrassa. Aquest cap de setmana també arrenca la Lliga. El Club Bàsquet Sant Pere s'ha adjudicat el 14è Memorial Josep Maria Cernuda, que s'ha disputat des de divendres i fins diumenge al Casal, amb la participació dels tres equips egarencs de Copa Catalunya, l'equip anfitrió, l'Esfèric i el Club Natació Terrassa. Durant l'entrega de premis, la Junta Directiva del Sant Pere va lliurar una samarreta commemorativa de l'ascens del primer equip a la família Cernuda. En l'apartat purament esportiu, el conjunt que dirigeix Xavi Camacho es va alçar amb el títol al guanyar els dos partits del triangular. Dissabte, el Sant Pere Solmania es va imposar a l'Esfèric per 70-56 i diumenge va fer el mateix amb el Natació per 64-49. En segona posició va quedar l'equip de la Sagrada Família, que en el partit inaugural de divendres va derrotar el Club Natació Terrassa per 48-64. El Memorial Cernuda ha servit un cop més com a recta final de preparació dels equips abans de debutar la Lliga aquest proper cap de setmana. Finalment, els tres representants agarencs no militaran al mateix grup. El Natació ha estat enquadrat en el grup 1 i debutarà a casa el proper diumenge, rebent la visita del Minguella. Per la seva banda, Sant Pere i Esfèric, que estan en el grup 2, arrencaran la competició fora del seu pavelló visitant dissabte el Vendrell i el Sant Cugat, respectivament. I el 21 de setembre començarà la tercera divisió nacional de futbol sala. El representant terrassenc, el Bonaire Limava, continua realitzant la seva preparació de cara a l'inici de Lliga. El passat dissabte va tenir lloc la presentació davant de la seva afició, que va incloure el segon partit amistós de pretemporada dels agarencs.
El conjunt que dirigirà aquest any Oriol Puigdomènec va oferir una bona imatge, ja que es va imposar per 6-3 al Sant Cugat, rival que juga en una categoria superior, concretament a la segona divisió B. Aquest dimecres el Bonaire ho afrontarà un nou amistós a Santa Coloma de Gramenet per acabar la preparació a la pista del Cantito Vilanova. El debut dels terrassens a la Lliga serà a casa contra el Parets. Tanquem els esports amb rugbi i és que els Carboners de Terrassa han engegat una campanya promocional per atraure joves a la seva escola. La intenció és donar a conèixer aquest esport a tota la comarca. Aquesta temporada arrenca el segon any de l'escola de rugbi dels Carboners de Terrassa. El club agarenc pretén augmentar el nombre de joves que es vulguin iniciar en aquest esport. Per aquesta raó, els Carboners han engegat una campanya de promoció que porta per títol En Papera el Vallès. La campanya inclou enganxada de cartells informatius dissenyats per l'agarenc Francisco Castillo i repartiment d'octavetes, xerrades informatives i exercicis de rugbi urbà per diferents municipis de la comarca. La primera posada en escena ha estat aquest divendres a la xemeneia del Vapor Montconill, símbol identitari del naixement del club. Volem donar a conèixer el nostre esport a tota la nostra comarca, a la nostra comunitat. Volem no només que els nens i nenes de Terrassa coneguin el nostre esport, sinó també donar a conèixer a ells i als seus pares la seva vessant més social i educativa, ja que el rugbi és una eina educativa de primer nivell, a més d'integradora, on tothom té cabuda i té un lloc per jugar. Per formar part de l'escola de rugbi dels Carboners, només s'ha de tenir entre 5 i 17 anys. Els dimarts i dijous, de les 6 a 7:45 de la tarda, els joves interessats en iniciar-se en aquest esport es poden apropar alguns dels entrenaments que es realitzen a la zona esportiva municipal de Can Jofresa. També es poden informar a través de la pàgina web del club o enviar un correu a l'adreça electrònica de l'Escola dels Carboners. L'escola La Llar és un centre integral d'educació d'adults que ha anat adaptant la seva oferta al llarg de la seva trajectòria de més de 100 anys. Ara torna a presentar una nova edició de la seva Biennal 2013, on mostrarà la seva oferta a través de tallers gratuïts. L'escola La Llar ha organitzat una nova edició de la seva Biennal per donar a conèixer a la ciutadania l'àmplia oferta d'especialitats d'artesania, moda i cuina que es poden aprendre en aquest centre municipal. La Biennal 2013 proposarà una vintena de tallers gratuïts entre el 17 i 19 de setembre sobre les 14 tècniques o especialitats que es poden cursar al llarg del curs. Les inscripcions començaran dilluns vinent, 9 de setembre, i finalitzaran el 16 en horari de 10 a 12 hores i de 4 a 7 de la tarda. L'assistència és gratuïta, però en alguns casos caldrà aportar algun material per a poder realitzar el taller. El programa d'activitats inclou una mostra representativa dels treballs realitzats amb les diferents tècniques, des del patchwork a la restauració de mobles, la pintura de roba, la creació de joies o la decoració amb estèncil. Aquesta exposició es podrà visitar a l'escola La Llar a partir de dilluns que ve a les 4 de la tarda fins al pròxim 19 de setembre. La Llar és un centre integral d'educació d'adults que ha anat adaptant la seva oferta al llarg de la seva trajectòria de més de 100 anys. En l'actualitat ofereix formació de joves per al treball i estudis bàsics i de preparació de proves d'accés a ensenyaments reglats. Doncs d'aquesta forma arribem al final. Tindrem més informació al terrassadigital.cat, també a les xarxes socials, al Facebook i al Twitter, i als butlletins horaris de la ràdio municipal. Gràcies per la seva atenció i que passin una bona tarda. Fins dijous.